actual. Així que esperem estrany presentar un acte que no sigui del tren. Després d'un any seguit, parlant de trens i trens i trens, bé, avui parlarem d'un altre tema, tot i que el ferrocarril també hi entra a mi que sigui, suposo que en parlaràs. Bé, benvinguts sobretot els que venim de fora, els que venim de Canet, benvinguts, sabeu que aquesta és casa vostra. Jo, per no estendre massa, l'únic que faré serà presentar al Carles, que és el ponent i és l'autor del llibre. M'ha sorprès perquè costa trobar l'autoria, estan els crèdits, és un llibre que sé, normalment, veus el nom de l'autor a la portada del llibre, és un llibre que costa de trobar. En qualsevol cas, Carles Saïd és l'autor de la monografia que avui presentem, una monografia que és molt interessant i que demostra un cop més que a vegades veus a la biblioteca i dius, el llibre sembla que no hi pugui haver més temes per desenvolupar, però sempre hi ha temes per desenvolupar d'aquesta nostra comarca i aquest era un. I us podeu dir, abans que tot, que aquesta monografia ha estat publicada gràcies al suport del Consell Comarcal de Maresme, que doncs, em va presentar la possibilitat de tirar-la endavant i tenint en compte l'interès, la projecció del personatge, Domènec Montaner, i l'interès doncs, de la temàtica, les excursions que Domènec Montaner feia a la comarca i sobretot el tractament que feia d'allò que feia des d'un punt de vista patrimonial, normalment perquè són un xamarà que habitava el Carles, doncs es va creure oportú que el llibre s'havia de fer. I dic que és una bona notícia perquè l'altre dia parlàvem i no recordàvem com va ser l'última vegada que el Consell Comarcal va tenir un llibre pròpiament, un llibre doncs, de monografia històrica de la nostra comarca. Doncs bé, benvingut sigui. Aprofito per dir doncs, que és un deure excusar la presència de la consellera de Cultura, de la consellera de vegada de Cultura del Consell Comarcal del Maresme, la senyora Marta Rovira, i que m'ha demanat que la disculpi, però és que justament avui hi ha ple i em deia justament a l'hora que vosaltres estareu començant jo he de defensar els punts en matèria cultural del ple. La disculpa, però això sí, donem la benvinguda i agraïm la presència del senyor alcalde de Canet que clourà l'acte a nivell institucional. I ara sí, en Carles Saïd és historiador, docent i gestor cultural i essencial en Història per la Universitat de Barcelona, té els cursos de doctorat en Història Contemporània per la Universitat de Barcelona, és diplomat en Estudis Avançats en Món Contemporani per la Universitat de Barcelona, màster en Museologia i Gestió de Museus, professor d'Història i Patrimoni a la Universitat UNED i coordinador del Centre UNED a Canet de Mar i des del 2013 presideix la Junta Directiva del Centre d'Estudis Lluís Domènec i Montaner, que és un projecte d'IN, i dirigeix la revista Domènequia. No us llegiré la infinitat de publicacions que té, bona part d'elles, totes elles dedicades a Domènec i Montaner. Jo crec que en Carles deu ser una de les persones que més coneix aquesta persona, potser fins i tot més que ell mateix, perquè jo no sé si ho fem mai l'esforç de pensar si us coneixeu a vosaltres mateixos. El que sí que és veritat és que el Carles segurament és una de les persones que ha passat més i més intensament per sobre de la documentació que Domènec i Montaner va produir en vida i sobretot de la producció que altra gent ha dedicat a Domènec i Montaner. I repassant la bibliografia, doncs, ho veiem, monografies dedicades a obres de Domènec i Montaner, a l'obra de Domènec i Montaner, té obra per la geografia catalana, Tarragona, Maresme, com no, Barcelona, segurament més que més. I per tant, doncs, en Carles és, insisteixo, una de les persones que més bé coneix la persona, Domènec i Montaner, que d'alguna manera està a l'origen d'aquest llibre. Jo crec que, no sé si Domènec i Montaner tenia la intenció mai de fer una monografia sobre les seves excursions al Maresme, no sé si realment ell pensava en el Maresme, o si no simplement anava i es movia per el seu àmbit proper. Bé, en qualsevol cas són algunes de les inquietuds que ja traslladaré, que si tens a haver de respondre, doncs t'agraïm.
Moltes gràcies i a tots. Alcalde de Vega de Mars, regidors de l'Ajuntament de Canet, gent de Mataró i comarca, bona tarda a tothom. Ara fa pocs mesos vam tancar l'any domènic i Montaner i fem broma des del centre d'estudis que ens queden Sabadellets per acabar doncs, de tancar-ho tot. No? Sembla ser que aquest any no l'acabem de tancar mai, perquè avui estem presentant un llibre que el vam fer per l'any domènic i que per diferents raons doncs, vam decidir doncs, posar la seva presentació, però és que el divendres passat presentàvem també un altre llibre i més aviat, abans de Sant Jordi, segurament hem de presentar un altre. Per tant, l'any dels 12 mesos han estat insuficients doncs, per posar segurament en valor la figura i l'obra d'aquesta arquitecta. No? Quan parlem de Lluís Domènech i Montaner, tothom li ve al cap al Palau de la Música i l'Hospital de Sant Pau, primer perquè són les dues obres patrimoni mundial, però avui no parlarem del Domènech modernista, del Domènech arquitecte, sinó que venim a parlar d'un altre Domènech i Montaner. Un Domènech i Montaner que durant molts anys ha estat completament desconegut. I ho ha estat perquè tota la seva trajectòria en el camp de la recerca va tenir doncs, molt poca transcendència pública, és a dir, va publicar un sol treball al llarg de tota la seva vida, a banda de dirigir la Història General de l'Art, que això en aquest cas sí que va tenir, diguem-ne, molts volums. No? Avui no se'l reconeix com a historiador de l'art, com de tenir altres arquitectes que sí doncs, tenen aquest reconeixement. Per tant, ara fa forces mesos, l'alcaldessa de Canet de Mar ens va dir doncs, que el Consell Comarcal del Maresme tenia interès a participar l'any Domènech i Montaner. Clar, nosaltres vam dir que bé, perquè havíem saquejat totes les institucions d'aquest país. Des de l'Ajuntament de Canet, que els hem fet patir molt aquest any, els hem fet gastar molts diners, a la Generalitat de Catalunya, que també els hem fet fer una aposta important per l'any Domènech, a la Diputació i, per tant, que el Consell Comarcal assumés un projecte o un compromís de finançar una part d'un projecte, doncs valia la pena que també els tinguéssim en compte, perquè no sempre l'administració té aquest interès, no? Per tant, doncs, havíem de pensar un tema d'interès comarcal. No podíem treballar l'arquitectura de Domènech i Montaner, perquè queda focalitzada només a Canet. Vam estar donant-li voltes a temes pedagògics, intentar doncs, acostar el patrimoni de Canet al Maresme, però després vam veure que un dels temes que moltes vegades havíem tingut sobre la taula i que per qüestions econòmiques doncs mai havia tirat endavant era intentar compilar tota la documentació que havia generat Domènech i Montaner com a estudiós del patrimoni, evidentment doncs, centrat en el Maresme. No? Respondent a l'Alexis que em deia Domènech havia pensat mai fer un llibre del Maresme? No. És a dir, el que hem fet és una compilació d'aquest material per difondre, per posar-lo a les mans de tothom. I per tant, doncs, ell no havia pensat mai fer un llibre del patrimoni medieval al Maresme perquè ell és un de fons estudi i ell no té cap estudi. Fa recerca documental, documenta el patrimoni que es va trobar al davant dels seus ulls. Jo fins i tot m'atreviria a dir que Domènech i Montaner no va programar les excursions que farà per la comarca. En primer lloc, doncs, perquè si hagués fet una programació, com feia, per exemple, en l'estudi del romànic dels Pirineus, doncs hagués hagut de fer un trajecte per utilitzar, diguem-ne, tots els esforços o recursos. Hauria de fer una ruta per poder anar fent el màxim en poc temps. I aquí ens trobem doncs, que a les datacions de la documentació un dia està un lloc, un dia està un altre lloc i en molts casos són documentacions molt lleugeres. No? Estem parlant d'una breu anotació dels seus paperets. Domènech anava carregat de papers a les butxaques. Avui, si veiés el mòbil que ens ho podem apuntar tot, probablement no ens al·lucinaria, perquè realment el seu modus operandi era agafar el paperet, apuntar-s'ho, i després tenia uns fitxers on anava posant aquests paperets. I moltes vegades eren papers ja reciclats, o ulls holandès aprofitats per l'altra banda, però no llançava res, absolutament res. I per tant, doncs, això ens ha permès reconstruir un estudi, un treball de recerca, que en un futur podria ser un estudi. De cada element documentat d'una manera generosa se'n podria fer un estudi. Amb això el que vinc a dir és que també podem trobar una breu anotació
té una referència bibliogràfica d'algun autor que fa referència a algun element d'aquests patrimonis de la comarca. És completament irregular. Tenim des d'aquesta notació bibliogràfica a l'observació apuntada en un paperet davant del mateix monument, a un estudi ja, diguem-ne, descriptiu, recolzat en bibliografia de referència. Tenim també planimetries d'alguns elements monumentals de la comarca que avui encara existeixen. I tenim un altre element que és la fotografia. Ell és un gran amant de la fotografia i, per tant, l'utilitzarà sempre. Nosaltres l'utilitzarem servir per fer fotografies de les festes, dels amics, de tot, però ell utilitzava la fotografia merament com un instrument documental. Allà on podia aixecar una planta i un alçat de l'edifici, el podia acompanyar també d'una fotografia de detall de l'element que més li semblava interessant. Dic això perquè fer fotografies a finals del segle XIX i també començaments del XX era molt car i carregós portar la màquina. Per tant, no totes les sortides que hauria fet per al Maresme devien anar carregat amb el que ella deia la detectiva. Per tant, en alguns casos tenim el seu dietari de 1843, que compta fins i tot les despeses que li ocasiona tirar tantes plaques de fotografia i fins i tot en molts casos apunta aquesta en sortirà fosca, no valdrà res perquè tirar els interiors era un drama, que és el que Domènec se n'adona quan comença a fer fotografia. Mireu, l'interès de Domènec per al patrimoni no té un origen clar, però sí que és cert que el seu pas per la Jove Catalunya, aquesta entitat de consciència ja catalanista que comença a funcionar a finals dels anys 60 del segle XIX, li dona una consciència de país. És a dir, aquesta gent doncs, farà moltes sortides, viatjarà per Catalunya, perquè en aquest moment aquest catalanisme protocultural deia que la millor manera d'estimar el país era conèixer-ho, i conèixer-ho volia dir doncs, anar a una muntanya i veia aquella ermita mig enrunada que evidentment doncs, deia no, com està Catalunya, així enrunada. Era un símbol de la situació del país, doncs podem dir que això li comença a donar una certa consciència de l'estat degradat del país. La seva etapa formativa a Madrid no el condiciona, però sí que pot entrar a l'Escola d'Arquitectura de Barcelona, Molies i Rogent, un dels grans, diguem-ne, recuperadors d'aquesta corrent, diguem-ne, medieval amb l'arquitectura, doncs l'acaba influint. De fet, des de l'Associació d'Arquitectes de Catalunya, que ell ens trau dels fundadors, va ser el secretari fundacional, perquè era el més jove, també es fan sortides i es comença a documentar el mal estat de tot el patrimoni. Aquesta fotografia és la gent de la Renaixença visitant un mas de Sant Pol, un moment històric com és l'estrena de Judit de Bertans al Guimarà. Però podem dir doncs, que aquestes anades i vingudes amb una funció documental, amb un referent documental, per exemple, dels professors de l'Escola d'Arquitectura, o ja directament amb temes més personals, que seria la Catedral de Tortosa, on hi trobem doncs, tots els professors de l'Escola d'Arquitectura, Domènec no hi és, però tenim el seu arxiu, per tant hem de pensar que ell devia tirar la foto, o la que tenim al costat també és del seu arxiu, i amb tot de personatges, però Domènec no hi és. Per tant, home, qui tenia càmera de fotos és qui li tocava fer la fotografia. És Poblet. Poblet és un dels punts més intensos dins del que seria l'interès patrimonial de Lluís Domènec i Montaner. Poblet el sedueix, de fet, autor de fa moltes anades, amb el Font de Ruïnat també, amb tota aquesta gent, aquests proms de Reus, doncs li inculquen la necessitat d'estudiar Poblet. I ell acaba tenint doncs, una publicació que es diu Història i Arquitectura del monestir de Poblet. Per tant, doncs, aquest coneixement sobre el patrimoni del país l'hem d'anar buscant en aquestes primeres èpoques de la seva trajectòria professional com a docent, també com a arquitecte, per saber el que has de construir, has de saber què hi ha en el país, però al mateix temps també per al bagatge cultural familiar. El seu pare, el Pere Domènec i Saló, que era un enquadernador de llibres, tenia una biblioteca fantàstica amb el taller d'enquadernació on el Domènec havia passat hores i hores en lloc d'enquadernar, llegint i llegint. No? I per tant, un home amb una formació tècnica, com és un arquitecte, tenia un esperit humanístic al darrere que el va portar fins i tot a presidir en una ocasió els Jocs Florals. No? Per tant, era un home compromès en molts aspectes, no? Amb el patrimoni del país.
propis, amb la llengua del país, i per tant doncs, no ens ha d'estranyar que participi activament, no? Participarà activament de la fundació de l'Associació Catalanista d'Excursions Científiques i, de fet, aquesta entitat excursionista però científica, per tant aquí hi ha aquest rerefons de documentar tot allò que es veu i per poder treure'n conclusions, doncs acabarà publicant doncs, amb una sèrie de fascicles el que seria doncs, un àlbum, que deia Pintoresc Monumental de Catalunya, amb una finalitat clara, que és difondre tot aquest patrimoni. I d'aquest Domènec té un article estudiat per el doctor Graupera, una de les nostres publicacions de la Domènequiana, que és el monestir de Sant Cugat del Vallès, però especialment concentra en el claustre. No? Per tant, home, és un home amb una visió com a arquitecte, però al mateix temps doncs, amb un gran interès per anar eixamplant els seus estudis des d'un punt de vista patrimonial, artístic, documental, i això és una mica el que portarà, diguem-ne, al desenllaç final que serà aquesta publicació que avui presentem. No? El 82 també apareix una altra publicació, que és l'àlbum de detalles artísticos y plásticos decorativos de l'edat mitjana catalana. Per tant, l'edat mitjana està, diguem-ne, palpitant fortament a la recuperació d'aquest patrimoni de l'edat mitjana durant aquest període de finals de segle XIX. No? Ell mateix participarà documentalment de tots aquests estudis col·lectius, però al mateix temps no se n'estarà d'anar fent la seva. Per exemple, aquestes fulles que veieu aquí està el seu dietari de 1843, on viatjarà per molts llocs de Catalunya. Per exemple, ell recorrerà tota la banda del Terrassonès fins a tocar la zona de Lleida, es farà gairebé tota la part de l'Empordà, i en aquest dietari també començarà a viatjar per al Maresme. Per exemple, té un itinerari que vam reproduir el setembre d'aquest any passat, que sortia de Canet, de la missa al Santuari de la Misericòrdia, un catòlic, i per tant, quan sortia d'allà, els fills se'n van, pugen Pedra Castellamunt, van a Cantó Rosell, baixen fins a Sant Iscle, allà observa l'església, se n'adona que el campanar, això promet, diu que és un campanar tot romànic, la resta, de fet, de la lleure, i que seria com aquella de Ramos Paulets, doncs ell la va troncant, fent doncs, aquestes aportacions en el seu dietari, i després trobem que algunes d'aquestes aportacions les acaben traspassant a fitxa. Les fitxes són molt importants. De fet, jo crec que les fitxes era un reflex del seu cervell. Ell devia tenir doncs, tot estructurat de tal manera que quan ell parlés que era una persona amb un gran coneixement, tot ho tenia molt pautat. En el cas de les fitxes, les tenia alfabètiques, i de fet totes les fitxes que té a veure amb el patrimoni medieval a nivell de Catalunya, doncs tot ho té molt ben posat alfabèticament amb tot tipus de fitxes, de papers, de colors i de maneres, però evidentment és un element documental de primera línia per copsar ben bé doncs, què li passava per al cap Domènec i Montaner a l'hora doncs, de veure, de visibilitzar aquest patrimoni del país. No? La càmera, ja he pensat abans, però la càmera també és molt important. Quan fa una foto amb la càmera ja ens demostra que es gasta uns dinerets que per ell val la pena. I quan tenim algunes fotos, no tenim gaires del Maresme, però totes les que tenim van decidir publicar-les perquè valia la pena. No? Són fotos de patrimoni del Maresme fotografiats per el mateix moment. Per tant, quan ell activa la càmera és perquè veu que al darrere hi ha un element que vol estudiar o vol immortalitzar per al seu arxiu. El seu arxiu té milers i milers de natius de vidre, però, òbviament, preferentment, té tota la part del romànic del nord i no pas doncs, de la zona costera del Maresme. Tenim poca cosa. El seu mètode de treball, fotografiar, documentar, fer notes, aixecar planimetries, en aquest cas seria de Sant Benet de Bages, on fa un estudi fantàstic, el doctor Rampera també ha fet una publicació sencera de l'estudi que va fer Domènec. En el cas del Benet no fa estudi, documenta, fa la prèvia, no acaba de materialitzar un text prou, diguem-ne, treballar com perquè puguem dir doncs, que vulgui estudiar el Maresme. Mira, jo crec que el que fa Domènec aquí és
pal·liar aquest interès, és a dir, veu una cosa i la documenta. I probablement aquesta documentació li servirà per un estudi molt més ampli com pot ser la història del romànic català que ell estava redactant. Per això feia tants viatges per tota la zona, diguem-ne, de l'interior de Catalunya, on hi havia doncs, els elements més importants del romànic. Ara bé, per exemple, la introducció de la història del romànic català, que sí que la fa, és l'únic capítol o introductori que acaba, parla de la fundació de monestirs i parla del monestir de Sant Pau. Per tant, aquesta incursió per al patrimoni de la comarca li permetia anar introduint alguns elements, alguns matisos, en tot el que seria el cost de redacció d'una obra molt més, diguem-ne, monumental, com seria aquesta història del romànic català. No? El turisme, per tant, podem dir les trobets de l'època, va ser important en aquell moment. I dic que va ser important perquè el tren, parlava abans també el director de l'arxiu, el tren va comunicar fortament les poblacions, primer el Barcelona de Mataró, el Mataró-Arenys i després el Arenys cap avall, que és el que ens pertoca per fer arribar Domènec i Montaner-Canet. La vinculació de Domènec amb Canet de Mar és familiar, la seva mare era nascuda a Canet, la seva esposa era filla d'una nissaga d'antics navillers del poble, reconvertits a terratinents, un terç del poble de terres fèrtils era de la seva família, i per tant doncs, podem dir que si la mare era de Canet i la dona era de Canet, el moment anava a Canet. I cada estiu feia l'estiuet, com feia la burgesia benestant en aquell moment, i arribaven amb tren. Per tant, el tren és determinant de portar el moment cap a Canet. En aquest context, el tren ens permet també posar en valor tots aquests elements patrimonials. A partir d'aquell moment apareixeran el que serien doncs, les guies, el viatge a Mataró, la guia doncs, del Víctor Balaguer, el viatge del camí de Hierro de Barcelona a Mataró. Tot això acaba popularitzant o costa tota aquesta gent de la ciutat que va cap a comarques i cal dir doncs, que l'excursionisme acaba de completar tot això. Per tant, excursionisme més ferrocarril ens sortiria diguem-ne, aquest interès per al patrimoni. Els centres excursionistes, l'associació excursionista d'excursions científiques, per exemple, publica aquelles memòries anuals, unes memòries que amb els anys veus que van augmentant el grau d'interès, no? Perquè també és la crònica. De la crònica comences a veure que introdueixen aquest esbós. Després de l'esbós arribarà el gravat tipogràfic del monument. I, per exemple, aquí la il·lustració catalana doncs, fa un recull de diferents il·lustracions que publicaran les memòries del Centre Catalanista d'Excursions Científiques i a la part de baix de tot podem veure el castell de Vilassar. Per tant, hem fet una excursió i aquesta excursió, a més, Domènec també la té recollida en el seu arxiu, perquè, a banda de les fitxes, també recolza o posa com a coixí tot allò que s'ha publicat. No? I, per tant, quan ell rebia tots aquests butlletins, retallava el que li interessava i també el doblegava i el col·locava com a fitxa perquè si mai s'ha fet alguna cosa, quedés doncs, ja fixat en el seu, diguem-ne, en el lloc on practicava. En aquell context, doncs, l'Artur Osona també publica la guia itinerària de les serres de la costa de Llevant, o sigui, del Besòs de Tordera, o sigui, casa nostra. Per tant, tot això dona peu i dona, diguem-ne, prou coixí com per anar, diguem-ne, visibilitzant tot aquest patrimoni. També entraran aquí les monografies històriques i, per tant, quan arribem a aquest punt on realment l'interès ja que més de localisme, és a dir, estem parlant de tota la producció del Carreras i Candy o del Joaquim Saladí o la recent històrica de Catalans Bons, la recent històrica de Canet de Mar i de seus monumentos. Des dels monumentos, per tant, el patrimoni com un element d'interès, no? O la, ja més de cap aquí, doncs, la del Masnou, o la de la vila del Magrat, de Magrat i dels seus contorns del Paradeda. Arribar a aquest punt vol dir que ja hi ha un interès local a poder fer aflorar tot aquest patrimoni. I per tant, el que seria, diguem-ne, l'estiueig, també ho fomenta això. Tots aquests estiuejats que venen, se'ls pot
facilitar aquestes guies que els hi permetrà poder anar a fer aquestes sortides. Sortides de lleure que no són les que fa Domènec, però sí que comencen a popularitzar tots aquests elements patrimonials i, per tant, doncs, el més important i el que m'havien que és posar-los en valor. Aquesta imatge és de l'estació de Canet amb l'arribada d'aquests estiuejants que havien anat tot mudats i que contrastaven totalment doncs, amb la vestimenta de la població obrera o pagesa del poble. Domènec i Montaner i la seva dona seran un d'aquests estiuejants, però a mi sempre m'agrada dir que són uns estiuejants atípics, perquè es faran amb la gent del poble. Hem de pensar que la mare de Domènec i Montaner deixa el poble, per tant, ell és parent 32 vegades a mig poble. Per tant, serà un estiuejant que neix a Barcelona, però que els vincles el fan ser molt proper a la gent, i això doncs, ho anirem veient al llarg de tota la seva vida. Tindrà una complicitat amb la gent del poble important. Mira, avui us ensenyo algunes de les capses on hi tenim doncs, aquestes fitxes. Tot aquest material està en l'Arxiu Històric del Col·legi d'Arquitectes de Catalunya i a més es conserva doncs, tal com ho tenia ordenat Domènec i Montaner, per tant no s'ha perdut el sentit original d'ordre que havia donat Domènec i per tant doncs, a mesura que vas avançant, i això avui ho mirem a nivell digital, però vas veient doncs, que ell ordena tot aquest material per alfabèticament. Per tant, nosaltres el que vam fer és construir, perquè reconstruir seria tornar a construir allò que ja estava fet. Nosaltres vam construir un possible llibre de Domènec i el Maresme, però com que vam veure que no tenia aquesta intenció, perquè el grau de compliment de cada un dels pobles que documenta, no hi són tots, està clar, en trobem a faltar molts, és irregular. Això ens va fer veure que no podíem fer una reconstrucció d'una cosa que no havia fet. Per tant, el que fem és posar sobre la taula tota la recerca que farà Domènec i Montaner. Per exemple, d'Argentona. D'Argentona té una fitxa, Sant Pere de Clarà, ella la fitxa com a Òrrius, jo no entraré en conflictes de terme de temps, però això dels termes municipals és un nivell polític, dels polítics que tenim aquí, però és el contrari, és a dir, un terme comença on acaba l'altre perquè ha de passar. Ell la té documentada com a Òrrius i la té documentada breument perquè té una fitxa a la qual doncs, apunta, diu que té uns arcs apuntats i lligam, diu croquis i fa una referència, posa unes pàgines d'un article del Canivell que era molt amic d'ell perquè a més havien participat en un projecte editorial dels fundadors del centre excursionista i per tant doncs, ell esmenta en aquesta fitxa que té interès per Sant Pere de Clarà i aquest article on ell el que diu que li interessa és el material gràfic que hi posa. No? Avui doncs, veiem que l'església doncs, està, la mitjana està bé com estava en el seu moment. Per tant, intentant doncs, veure i comparar allò que Domènec i Montaner documentava fa més de 100 anys, tal com està ara aquest patrimoni. No? Cabrils, doncs, ja Sant Cristòfol, té una notació doble, en aquest cas diu Sant Cristòfol de Cabrils, diu la barriada del Sant Crist, i té dues anotacions. Una que diu estudi de Domènec i Mansana del butlletí del Centre Excursionista de l'any 21, el té allà doncs, molt ben posat, i aquí el reproduïm, i en el llibre també el reproduïm, es pot veure la fotografia i es pot veure aquesta planta, però evidentment està bé per al Domènec i Estapà, que és el Domènec i Mansana, que és un fill de Domènec i Estapà, un gran enemic arquitectònic de Domènec i Montaner. I després també esmenta la Costa de Llevant amb una referència que no vam ser capaços d'interpretar. Diu, una era molt estranya, una cosa molt estranya, és a dir, la paleografia a vegades s'estira i s'arronsa i mai acabes de veure què hi ha, però no vam trobar en tota la Costa de Llevant un article que fes referència a Sant Cristòfol. És un tema pendent que algun dia potser casualment ho trobarem. Avui l'església està en un perfecte estat i ens van deixar doncs, visitar-la perquè volíem resseguir també tot aquest patrimoni que Domènec havia anat veient o consultant, perquè no podem tenir la garantia de que ho trepitgis tot
a una referència bibliogràfica no et dona peu a pensar si ho va visitar o no ho va visitar. Si hi ha una fotografia, tens més possibilitats, si hi ha una planimetria. També, o per exemple, el castell de Vilassar, ell té quatre papers d'aquests que, fixeu-vos que són papers reimpresos, vull dir, estan impresos a l'altra banda, i que ell els utilitza en diferents entrades, on parla del castell, diu, sembla molt restaurat, marca una referència i fins i tot s'atreveix a fer un esbós de com és el castell, no? O ja posats a fer, penseu que la Geografia General de Catalunya del carrer Zicardi té una pàgina amb la foto del castell de Vilassar i la Roca d'Antoni a la part de sota, on podeu veure que és pràcticament idèntic a l'esbós que farà Domènec, no? Documenta això del seu arxiu, òbviament no fa res més que això, però valia la pena també recollir-ho. No? En la seva biblioteca, que es conserva també a la biblioteca del Col·legi d'Arquitectes, hi ha tota aquesta monografia de l'excursió doncs, de l'Associació d'Arquitectes de Catalunya que havia fet el castell de Vilassar, i el que feia aquesta gent era fer una sortida i encarregaven un arquitecte, en aquest cas el Cayetà Boigues, feia la visita, i després era l'encarregat d'escriure el resultat d'aquella visita en forma de monografia i la publicaven doncs, a final d'any dins del que serien les monografies de l'Associació d'Arquitectes. No? Domènec la tenia, referenciada, a més, per tant, si mai hagués volgut fer algun estudi, té la base a partir de la qual activaria, diguem-ne, el substrat inicial d'aquest estudi. De menys amunt, què té? Té dues fitxes molt escuetes, una de les quals és del Fidel Fita, una informació treta d'un dels treballs del Fidel Fita, on va marcant cronologies, no? A més fa transcripció de llatí i, evidentment, és material doncs, que ell ho té en el seu arxiu. Arribem a Canet, hem vist doncs, ja que hem passat de l'Alt Maresme, que té un fons documental molt escuet, de pensar que el seu camp de treball ha de ser al voltant de Canet de Mar, perquè ell va passar l'estiu a Canet, per tant, el camp base és Canet i, per tant, l'Alt Maresme hi guanyarà perquè tindrà molts més estudis que no pas el Baix Maresme. No? A Canet doncs, tenim dos estudis importants, una del castell de Santa Florentina, jo crec que més per una qüestió patrimonial gairebé familiar, la seva mare neix en aquest casalot originari del segle XI, ampliat al segle XIV, i és la casa dels seus avantpassats. Per tant, doncs, té una mica el poquet aquest de saber què tenia, fa excavacions arqueològiques, fa estudi, en farà fins i tot recerca de genealogia, no només dels Muntaner, que són els estadans d'aquell moment, sinó que arriba als Canet, no? Els que serien els cavallers aquests que funden el poble. No? Per tant, arriba un grau de profundiment més familiar que no pas patrimonial. No? I on sí realment hi tindrà un pes important és amb el tema de l'estudi de les torres de defensa de Canet. En aquest moment teníem la Torre de Mar, per ell diu del Parlament, que no ho havia trobat mai, és la Torre de la Generalitat o de Mar, i ell en diu la Torre del Parlament, l'hem incorporat com a nom, del segle XVI, i la Torre Macià, que també és d'aquella mateixa època, però era privada. No? En fa planta i secció. I és fantàstic perquè, home, la gent gran, fa 20 anys encara t'explicaven que quan havien entrat en aquesta torre tenia la volta i t'ho explicaven, però una cosa és que t'ho expliqui i l'altra és poder veure exactament com funcionava això d'un cos central i dues torres, diguem-ne, de defensa per tal de privar que es pogués entrar en l'interior d'aquesta torre, que val a dir que era la torre del poble i, per tant, aquí cabia tota la gent del poble. Anar muntagats, però davant d'un perill pirata valia la pena poder entrar. La documenta en fa això i a més la passa tinta, per tant alguna cosa en devia fer quan ja passa de la planimetria a llapis a tinta. Vol dir doncs, que em vol fer una cosa. La veritat no l'hem trobat mai publicada enlloc, aquesta tinta, però mai està. No? La torre que podem veure una imatge amb els tres cossos, els cossos annexionats, i, evidentment, doncs, l'accés com es feia, elevat, però, evidentment, doncs, fortificat. Una altra imatge d'aquesta torre, i la torre Macià
és una torre que estava justament just per davant allà a l'església parroquial de Canet. Avui podem veure els fonaments encara oberts del que havia estat aquesta torre, i té dues anotacions, una d'elles diu Canet i Calderes. Probablement, en l'estudi d'aquestes torres, devia voler comparar la torre dels Encantats amb aquesta, o alguna cosa tenia, perquè també hem trobat alguna referència a la torre dels Encantats, no? I el que sí que té és un document llarg, és com una instància, és un estudi que presenta l'Ajuntament de Canet defensant la necessitat de preservar aquestes torres. No li van fer gaire cas perquè no ens han fet cap de les dues, però va detallant, diguem-ne, exactament doncs, què. Si acaba dient doncs, que val la pena la defensa i la restauració, i ella es compromet a participar d'aquesta restauració d'aquestes torres. A Sant Pol, Sant Pau, no podia faltar-hi. I a més és un grau important. Ens fa un treball intens, és a dir, ens farà doncs, un estudi de la planta amb tot el que seria amidaments del seu interior. Ens farà, diguem-ne, una secció doncs, per veure exactament doncs, com era, i la foto actual també busca el que seria l'entrada a l'entrada actual, que no seria l'actual, sinó la façana principal de l'obertura, i em fa, doncs, em fa tot un planet d'aquests molt esbós. També farà fitxes. De fet, les fitxes costa molt entendre si les fa al mateix temps o no, però es va veient amb el paper. El paper de dones que, a banda de reciclar de tot, Domènec, té diferents grafies i fins i tot n'hi ha que no és ni ell. Qual vol dir que, probablement, el seu fill, o bé el Fèlix, o bé el Pere, doncs també l'ajuda moltes vegades, quan fa aquestes sortides, a poder documentar el que va veient. No? I aquí es pot veure fins i tot un esbós en totes les anotacions i observacions i cronologies, que probablement feu la referència d'on ho treu. Tot això el que fa és documentar i intentar que ell pugui entendre el que està, diguem-ne, documentant, no? Podem veure, hi ha un moment en què parla doncs, que la banda de l'àpsid és la més antiga, segons ell, de l'església del monestir, i aquí podem veure doncs, que en fa un esbós de com ell ho veu en aquell moment. Aquí fa fins i tot doncs, un aclariment, on va redactant l'àpsid, la part més antiga, té tres nínxols, les absidioles en el gruix de la paret amb unes finestres, és a dir, que va aclarint tot el que ell va veient i va apuntant, i fa una foto. Per tant, que li costava tants diners fer aquests negatius, fa una foto i justament la part de la part que ell interessa, que és la part del darrere, per ell la més antiga. No? En aquell viatge que us comentava per la Vallalta, que era un viatge que la gent de Canet, els estiuejants de Canet, feia molt per estirar cames i que durava migdia, doncs documenta tot el que us comentava abans. Aquí podem veure dues fitxes de les que trasllada del seu dietari a la fitxa, no? I es pot veure aquí que hi ha la L i la D i el 1897, el qual vol dir que anys abans ja havia documentat l'església, i per tant, doncs, home, són obres molt senzilles que no tenen, el que aporta és, no té cap transcendència, però hi ha la pena també publicar, no? O de l'església de Sant Cebrià, que diu doncs, que està tota emblanquinada i no la deixa ben parada. En canvi, entra Can Coris. Can Coris de Sant Cebrià és un mas amb una sala excepcional i era propietat doncs, d'un senyor de Canet, que era alcalde, però probablement això li permet entrar i et fa una descripció de l'interior de Can Coris amb les obertures amb arc de mig punt, que probablement doncs, queda fascinat amb l'interior d'aquell mas. No? Sant Pere de Riu l'esmenta com a pineda, no entrarem aquí a fer-nos tampoc, que tothom digui deutes el que vulguin, però ell la documenta com a Pineda o Sant Pere de Riu i acaba doncs, fins i tot establint hipòtesis que Calella i Pineda deuen el seu naixement a Sant Pere de Riu. Tot això és qüestionable, però ell ho va apuntant a tot això i quan té cronologies també les va posant en aquestes famoses fitxes d'ell. No? De Tordera, estem de l'any 4 a l'any 5 i en el cas de Tordera fa una foto. Per tant, alguna cosa li devia interessar aquest campanar, perquè bé, no, el que li interessava era la
finestra aquesta doncs, romànica, perquè després doncs, et fa campanar, quadrat, robust, romànica, fins a l'últim cos, i per tant fa la descripció, i a més fa un dibuixet molt esquemàtic, de perspectiva, però del que era l'element que més li interessava. No? El 4 i el 5 dedica a la part, diguem-ne, més notable de tot la part, diguem-ne, de recerca i de documentació del Maresme. Bàsicament perquè, per exemple, va a l'església de Sant Genís a Palafolls, on avui la podem veure d'aquesta manera, que en el seu moment ell de seguida veu que l'entrada original es feia més o menys protegint aquests arbres en aquest contrafort, i de fet encara hi ha una petita obertura, i aquí va fins i tot doncs, un esquema amb les arcuacions aquestes cegues que encara podem veure avui, però que la capelleta aquesta doncs, es devia allargar en el seu moment, i es pot veure aquí la mitja aigua malmesa i allargassada. No? Queda molt sorprès fins i tot amb el tema dels escuts heràldics. Ell és un gran estudiós de l'heràldica catalana, això un altre dia també podríem parlar, i per tant els dibuixa els escuts i també fa doncs, tota la secció doncs, de l'interior de la nau. No? Em fa una bona descripció, per tant, estem arribant a la part final documental, però és la part més excel·lent en aquest sentit, perquè probablement doncs, el mètode ja li funciona, i això fa doncs, que vagi descrivint per parts tot, fins i tot acaba descrivint com arriba en aquests moments. No? I això també val la pena destacar-ho, perquè hi arriba caminant sempre. I parla de l'estona que està caminant d'una banda a l'altra, fa una documentació de la planta, la compara amb la planta del Puig i Cadafalch, no direm en Sotac a Pierre, bàsicament perquè estem a terra de Puig i Cadafalch, però hi ha un moment en què diu que la planta del Puig i Cadafalch és errònia, la bona és la d'ella, tothom es coneix la seva gepa, però sí que la traspassa i posa dibuix Puig i Cadafalch, em fa fotografies de Sant Genís, fa una general i una específica d'aquesta porta de dovella que en el llibre la tenim feta amb fotografies actuals on podem anar veient realment d'on va perseguint aquesta influència del modernisme català, no? Perquè tots aquests brancals, diguem-ne, aquests punts d'arrencada de l'art on hi veiem doncs, aquests personatges amb escuts portants, i després veus una obra de Domènec i Montaner, i tot de totes que dius, però això ho ha anat xuclant de tot aquest espai. Per tant, no volia fer un llibre sobre el patrimoni al Maresme, el llibre li hem fet nosaltres, però sí que amb totes aquestes incursions per aquest patrimoni va influenciant el seu propi estil, que és el romànic català, i el modernisme català. Palafolls és un punt important. El castell per si mateix és monumental, tota la documentació que deixa Domènec és la millor. De tot el que hem parlat fins ara, en fa esbossos, en farà axiometries d'aquestes, que avui seria un 3D això, no? Només es faltaria que es anés movent, on va documentar totes les restes de muralla, els accessos i tots els elements documentals, diguem-ne, arquitectònics que estan encara, diguem-ne, tots estan derruïts, més esbossos, en aquest cas va seccionant les diferents torres i les va documentant la capella, és a dir, que va fent, en quant a planta, tot el que seria el recinte Jussà o Sobirà, doncs el distingeix, fa miraments, això en un dia no ho fem. En dos tampoc, i probablement hem de apuntar els fills perquè l'ajudessin a acabar documentant. Per què? No ho sabem per què. Però, com que és un apassionat del patrimoni, a vegades li busquem un perquè que ni ell mateix havia de tenir clar. Ell anava a documentar això i si algun dia em feia alguna cosa, endavant. Tota la part, diguem-ne, del recinte Sobirà també el documenta la mida, marca les diferents parts, des de la capella, l'accés, etc. i en fa fotografies, en fa moltes. De fet, en van publicar unes quantes en el llibre perquè creiem que era important veure en quin estat es trobava el castell de Palafolls en aquell moment, i també acabarà documentant el que seria l'accés, no? És a dir, el portal d'entrada el devia fascinar perquè és capaç de fer un esbós tan simple com el de l'esquerra,
o bé fer una axonometria d'aquestes gairebé en 3D de les diferents parts per on passa, diguem-ne, la mare de tancament i l'acaben pintant també i l'acaben documentant porta corredissa del castell de Palafolls, no? Domènec el que fa és, en aquest cas sí que ja fa un trajecte, perquè sabem que sortint del castell se'n va cap a Roca Rossa i en aquest cas doncs ve una monument també important que ha estat mig restaurat amb aquesta porta, diguem-ne, molt qüestionable, però que tenim el que tenim, no? I per tant, quan Domènec i Montaner a terra per primera vegada en aquest espai, bueno, és que queda meravellat, fins al punt que veieu que les fitxes es converteixen en retalls de tot, amb anotacions per totes bandes, de tot tipus de bibliografia, amb transcripcions en llatí, per tant, vol documentar tot el que diguem-ne, hi ha en relació a aquest moment. I en farà planta, en farà secció, i podem dir doncs, que n'acaba fent fotografies de l'estat en què es troba. Sí que la porta de Dovella era original, després la van volar, però era un moment que ja feia molts segles que no tenia ús, però evidentment la consistència dels materials el tenia diguem, encara preservat. No? Apunta fins i tot doncs, que ha parlat amb els masovers del costat, els diuen que la gent doncs, de poc seny doncs, hi fa nits aquí, que moltes vegades temen per la seva vida. Diu que no pot entrar per enlloc, està tot totalment tapiat, no? I diu que acaba entrant per una finestra on hi posa una escala, i si tenim bona vista, al final de tot hi ha una pequeña obertura, hi ha l'escala per la qual Domènec, el 1905, aquest senyor que tenia 56 anys en aquest moment, salta a l'interior per aquesta passió que tenia per aquest patrimoni, no? Aquí no sé per què no es veu, però ell acaba documentant aquestes finestres tan típiques també d'alguns edificis del Maresme, aquesta doble, diguem-ne, inclinació, i en aquest costat havia d'aparèixer una fotografia actual, però veig que no sé què passa. També pintarà la nau de Roca Rossa, per tant, doncs, alguna finalitat tenia. Com a conclusió, el que nosaltres presentem avui és un material original de Domènec i Montaner, a partir del qual el transmetem a tothom perquè comencin a fer estudis, no? És a dir, l'estudi de l'estudi del castell de Palafolls, o bé de la canònica de Roca Rossa, o bé del monestir de Sant Pol, que serien els més documentats, però que no deixa de que calia posar aquesta empremta per acabar, diguem-ne, fent la difusió de tota aquesta part tan intel·lectual de l'arquitecte que tant havia estat dominant. Moltes gràcies. Això cada vegada més, jo sé que és consciència
del Consell Comarcal han d'anar treballant la comarca i bé, hi ha actes com aquest d'avui, gent de Canet, que es dedica a l'estudi de la història del patrimoni de la cultura, que vull presentar això aquí a Mataró, a la capital del Maresme, per iniciativa doncs, també d'un suport comarcal, doncs això és dolor. Això és fantàstic. Jo simplement doncs, felicitar a Carles pel seu magnífic treball. Perquè si hi ha preguntes, segur que hi ha moltes preguntes, però tal vegada, com que deia l'Alexis, per no desvetllar doncs, tot el que aquest llibre ha treballat i ha estudiat, doncs millor comprem el llibre, doncs té valor, i doncs veurem tot el que aquest llibre ens explica, i com que deia Carles, la història ens ha de estudiar. El patrimoni no era mai bé, la cultura no acabem mai d'estar prou corrent. Per tant, doncs, aquest llibre ens ajudarà, entenc, estic segur, a prendre consciència d'una cosa com aquesta, que de manera que muntaré, es coneix pel Sant Pau, la música, però que també arriba i baixa des d'aquí dalt, on està l'aquest pedestal de la gran arquitectura, arriba a l'arquitectura en definitiva, que és el que moltes vegades es parla de la cultura. Si és popular, si és d'elit, la cultura és cultura. Sigui d'elit, sigui popular. I en aquest sentit, doncs això, aquest patrimoni, aquesta cultura que tenim a l'abast i moltes vegades veiem i no veiem, doncs crec que un llibre com aquest ens ajudarà a mirar-la, a veure-la i a gaudir-la i disfrutar-la. Moltes gràcies a tots per la tarda.